En Rafael Forç és un cardedeuenc que va estudiar l'enginyeria de telecomunicacions, va cursar un màster a Suïssa i ara fa 3 anys que viu a Seül, a Corea del Sud, i treballa a l'empresa multinacional Samsung. Quan li van oferir la feina actual, no va dubtar en deixar Catalunya per fer un salt en la seva carrera professional. En el meu cas, es va donar la circumstància que vaig tenir la sensació de que la meva carrera professional estava quedant estancada, no era el que volia per mi, i vaig decidir que, doncs, que allò que havia estat durant bastants anys endarrerint, doncs vaig decidir que era el moment, doncs això, parar en sec i mirar cap a una altra banda. En Rafael va poder parlar de la seva experiència de viure i treballar a l'estranger en una nova edició de Talent Local, que aquest cop inverteix l'objectiu de les conferències. Si abans es pretenia donar a conèixer els cardedeuencs més reconeguts que viuen a Catalunya, ara es vol apropar les vivències dels vilatans que hi ha repartits pel món. Sabem que tenim gent en moltes parts del món que estan allà, doncs, perquè excel·leixen en planificació estratègica, excel·leixen en estudis en permacultura, en estudis lingüístics, i el que farem serà buscar-los i connectar amb ells i fer un talent local al revés del que hem fet fins ara. La societat sud-coreana no té res a veure amb la catalana, però en Rafael va aprofitar la xerrada per desmentir alguns tòpics. Aquí hi ha gent que ve a treballar 7 dies a la setmana, encara que sigui per un parell d'hores, o encara que sigui per 4. Després, et diria que l'efectivitat, és a dir, la quantitat que es produeix, la productivitat, no és tan alta, perquè bàsicament saben que s'han d'estar moltes hores i per tant ja s'ho agafen amb més calma. El cardedeuenc també va encoratjar els joves a viatjar a l'estranger i a posar-se reptes per superar. Si tornés a tenir 20 anys, miraria de fer un Erasmus i anar-me'n a l'estranger a estudiar, encara que fos per 6 mesos, per veure com s'estudia, com es treballa de manera diferent a un altre lloc. Qualsevol repte que tinguin, que se'l plantegin com una oportunitat. Qualsevol oportunitat sempre n'ha fet valgut. En les properes sessions de Talent Local, l'alcaldessa entrevistarà a cardedeuencs que resideixen a Austràlia, a la Xina, a Pequín i a Xangai, al Quebec, a Califòrnia, entre d'altres ciutats del planeta.